Hola, bon dia i bona nit a tothom. Avui us vull parlar d'un retaule dedicat a Sant Nin i a Sant Nan. El 27 de desembre de 1458, els parroquians i parroquianes de Sant Pere decideixen encarregar la construcció d'un retaule a un pintor, Jaume Huguet, que era un dels artistes més importants d'aquell moment. Precisament, aquesta obra serà una de les més representatives i importants de l'artista i dintre del que és la pintura gòtica catalana. En realitat, en la parròquia de Sant Pere ja hi havia un retaule major, precisament d'una gran qualitat i de Lluís Borrassà. Aquest nou retaule estava pensat per un altar lateral i va ser la seva ubicació fins a començaments del segle XX. Ara actualment el podem veure a l'interior de la Basílica de Santa Maria. Aquest retaule estava dedicat a dos sants màrtirs, a Sant Apon i Sant Cenet, més coneguts com Sant Nin i Sant Non, els patrons de la pagesia. És especial perquè té una doble advocació. Està dedicat als patrons de la pagesia, però a més està dedicat als patrons de la medicina, Sant Cosme i Sant Damià. Jaume Huguet va ser un pintor del segle XIV, molt actiu a la Corona d'Aragó, amb un estil que va evolucionar del gòtic internacional cap a les innovacions incorporades des de la pintura flamenca. Quan es realitza aquest retaule, Jaume Huguet viu un gran moment professional, amb una serena i expressiva naturalitat. La influència del gòtic internacional, en concret de la pintura flamenca, és molt present i ho podem veure en la suavitat dels rostres, la utilització del paisatge o l'ús de la perspectiva. En els retaules, en general, es presenten una seqüència comuna en el martiri de molts sants. El sant és jutjat per una autoritat pagana. Pateix unes agressions que miraculosament no li causen cap mal i, amb un turment més que contundent, acaba per morir. En el guardapols de guix daurat podem veure els escuts de Barcelona i de Terrassa, de manera alternativa. La raó per la qual figura l'escut de Barcelona és perquè Barcelona havia adquirit els drets senyorials sobre Terrassa en 1391 i acabava de renovar-los el 21 de febrer de 1459. El retaule ens està explicant dues històries de màrtirs. La primera, tenim aquests dos personatges masculins, vestits molt elegants, que ens estan representant els prínceps de Pèrsia, que són Sant Apon i Sant Cenet, més coneguts com Sant Nin i Sant Non, que seran els patrons de la pagesia. A la part inferior tenim la història d'uns altres dos màrtirs, que són Sant Cosme i Sant Damià, els patrons de la medicina. Bàsicament ens estarà explicant una miqueta qui són, la seva vida i el seu martiri. Hi ha cert paral·lelisme, tant compositiu com ideològic, que anem trobant en el que serien aquests dos temes, aquestes dues històries. D'una banda, tenim a totes les figures molt elegantment vestides, conserven els seus atributs, els seus símbols, fins i tot hi ha un espai enrajolat que proporciona un efecte de perspectiva. Si els sants titulars, que són Sant Apon i Sant Cenet, són els patrons de la pagesia, els sants metges, Sant Cosme i Sant Damià, serien els responsables de pal·liar els efectes de la pesta negra del segle XV, donant així, en aquest retaule, un valor pràctic a més dels criteris litúrgics. La història sobre Abó i Senén, titulars d'aquest retaule, es recullen en la llegenda daurada del beat Santiago de la Voràgine. S'explica que els sants havien enterrat a uns màrtirs cristians i l'emperador Decio va manar agafar-los i, junt amb altres perses que ja tenien captius, els van entregar a Roma. Després, va fer que Claudio, pontífex del Capitoli, exhortés a Abó i Senén perquè adoressin ídols. Ells, en gran resolució, li van respondre que únicament reconeixerien per Déu a Jesucrist i que a ell havien ofert el sacrifici de si mateixos. Els van assotar cruelment, amb plomades, i despullats en l'amfiteatre els van deixar anar 3 ferotges lleons i 4 ossos que es van llançar als peus dels sants màrtirs, envoltant-los i protegint-los. El jutge Valeriano, atribuint aquest miracle a l'art de la màgia, va ordenar que allí mateix els destrossessin, per la qual cosa van ser traslladats davant una imatge del sol on se'ls va degollar. A la taula central podem veure els sants Abó i Senén, vestits com a cavallers armats. Es troben en una espècie de terrassa, amb un paisatge de fons i el cel daurat. Lluny dels contemporanis flamencs, el paisatge és molt més convencional, amb un corrent d'aigua en primer terme i alguns edificis que evoquen castells, cases i ciutats medievals. A la banda esquerra hi ha un carrer amb 2 teules.
A la banda esquerra hi ha un carrer amb dues taules amb la representació de Bo i Senent davant l'emperador Defio i amb la pregària en el teatre amb lleons i ossos. A la banda de la dreta, dues taules més recullen la seva decapitació i el trasllat de les restes a l'abadia de Santa Maria d'Arles. Sobre els sants Cosme i Damià, la tradició occidental els ha descrit originàriament d'Aràbia i procedint d'una família rica. Són dos bessons, metges, que van curar tot tipus de malalties. El seu pare es va convertir al cristianisme i va morir en una persecució en Cilícia. Va ser la mare, Teodota, també cristiana, qui els va educar. Van aprendre medicina a Síria, eren molt pietosos, no cobraven els seus serveis, per la qual cosa eren anomenats amb el terme grec anarchiroi, que vol dir sense diners. Aplicaven així la dita evangèlica: el que veu rebre de gràcia, doneu-lo de gràcia. Durant la persecució dels cristians per part de Dioclecià, foren detinguts pel prefecte Lisies de Cilícia i, en no voler adjurar negar el cristianisme, van ser martiritzats. Es parlen de 5 cops martiritzats. Segons les fonts, van ser lapidats, però les pedres retornaven contra els botxins, o fuetejats, crucifixats i assagetejats, és a dir, que les sagetes o fletxes es giraven contra els soldats. O també van ser llançats al mar amb una pedra al coll, aconseguint surar-ne i finalment cremats en un forn. La tradició més coneguda és que finalment van ser decapitats, juntament amb els seus deixebles, Àntim, Lleonci i Euprepi, a Cir, prop d'Antioquia de Síria. El seu miracle més conegut és el que es va realitzar amb un malalt que tenia tota la cama gangrenada. S'explica que aquests sants metges li van amputar la cama i se la va substituir miraculosament amb la d'un home negre mort, molt recent, i que va funcionar perfectament i aquest malalt va poder sortir caminant com si no hagués passat res. A la predel·la dedicada als sants màrtirs veiem 3 escenes: els sants amb els seus atributs en el centre, el miracle de la cama gangrenada a la dreta i la decapitació dels sants i els seus deixebles a l'esquerra. A l'escena del miracle ens estan explicant l'operació feta per Cosme i Damià, a la cama gangrenada d'un dels vigilants de l'església. Van usar la cama de Maurici, un home d'Etiòpia, que havien enterrat aquell mateix dia. En acostar-se l'endemà, el malalt s'adona de la seva curació, els comunica als seus coneguts i tots van al cementeri a comprovar el fet. Jaume Huguet ens vol explicar, sent molt rigorós, el que és la història d'aquest miracle. Per això, en aquesta finestreta podem veure precisament com Cosme i Damià estan al cementiri amb aquell home d'Etiòpia mort, al qual li estan tallant la cama, i després se veu perfectament com li estan fent la substitució a aquest malalt de gangrena. Un detall curiós és que apareixen 2 àngels com ajudants en aquesta operació que normalment no apareixen en altres escrits relacionats amb aquests sants i aquest miracle. Res, com us havia comentat, és un vídeo molt breu sobre l'explicació més aviat iconogràfica sobre la història dels personatges que es veuen en aquest retaule. Aneu a la Seu d'Ègara, aneu a veure aquest retaule in situ i tot l'altre perquè és una meravella. I res, espero que us hagi agradat i si tot va bé, doncs ens veiem en una propera. Adéu!